Bé, doncs des de Lluita vam pensar que era molt interessant fer un fulletó sobre el 15M, perquè ha estat un moviment que ha trencat totalment la dinàmica que veníem arrossegant de desesperació i de derrota de totes les lluites que hi havia a l'estat espanyol. Pensem que és un moviment impressionant perquè ha portat a molta gent a qüestionar el sistema, molta gent que fins ara no havia participat en política s'ha animat a organitzar-se, a protestar, a queixar-se. I això, que és una de les grandeses del moviment, en el fons també pot ser el seu punt dèbil, no? En el sentit doncs, que molta de la gent que està participant li falta un bagatge de les experiències que hi ha hagut al passat. No? I com diem sempre, si no entenem què han fet els que han lluitat abans de nosaltres, cometrem els seus mateixos errors. Per tant, nosaltres una mica amb el fulletó el que volíem fer era donar una perspectiva històrica d'on venia el 15M i donar una sèrie de claus estratègiques i teòriques per, tal com diu el fulletó, tal com diu el títol del fulletó, doncs transformar la indignació en revolució. Com és el paper de les demandes, que aquí a Torrent hi ha el document de mínims, quin paper juga això per aglutinar gent, no? Quin paper juga tenir unes demandes concretes, generals, que la gent pugui portar-les a lluitar als seus barris, als llocs de feina i tal, quin paper juga això? Això ho discutim. També discutim o intentem analitzar quin paper han jugat les assemblees generals des del moviment i quin és el paper que han de jugar com a catalitzador de la indignació, com a lloc públic, àgora pública, on milers i milers de persones en un moment donat estaven parlant, recuperant el sentit general de la política, que és vol dir encarregar-se les seves pròpies vides. I després un tercer punt que hem volgut tractar és la relació d'aquest moviment amb la resta de espais que ja existien, tant des del punt de vista de l'esquerra radical com de l'esquerra socialdemòcrata, no? I hem volgut analitzar això. I després, en les conclusions una mica el que volem parlar és de com entenem nosaltres que ha de ser el camí del desenvolupament del moviment, des de la modèstia sempre, però entenem que no s'ha de quedar en un moviment plenament localista, sinó que hem de tenir també diferents articulacions d'aquestes autonomies locals en dies o campanyes o mobilitzacions generals que permetin que tota aquesta feina que es fa el dia a dia als diferents espais doncs conflueixi i ens doni força a totes.